Hola, bon dia. Com esteu? Bé, no? Bueno, ara em presentaré primer i després farem una petita activitat. Tenim 15 minuts per generar endorfines dintre del nostre cos, del nostre cervell. Jo em dic Gemma Mogues i fa cosa de 20 anys que em dedico a donar classes de diferents tècniques psicocorporals i fa uns 10 anys que estic també en el sector de la gent gran. I jo, igual que el doctor Frey, un psiquiatre del segle passat que va descobrir que hi havia un patró, no?, amb els seus pacients, i ell va voler investigar una miqueta més i va descobrir que les endorfines se segreguen quan la persona té una actitud positiva, alegre en la seva vida, no? I va veure com una part dels seus pacients se'n sortien millor amb la mateixa teràpia, amb els mateixos exercicis, amb la mateixa medicació, i una altra part dels seus pacients tenien com més dificultat, no? I curiosament, quan jo vaig començar a treballar amb gent gran, amb classes de moviment, de respiració, també veia que, dic, ostres, que curiós, no? Tenen la mateixa edat i hi havia persones que realment tenien dificultat per moure's, per respirar, inclús per estar com alegres, no? Com tranquils, no? I hi havia una altra part d'aquestes persones que les veies com més dinàmiques, no? com més alegres, i evidentment que té molt a veure amb diferents aspectes de la seva vivència, no? De la vivència de les persones que tenim des de petits, no? Fins que som grans, tot allò que rebem d'educació, de confort, etc. Però sí que és veritat que aquesta capacitat que tenim les persones de generar les nostres pròpies endorfines ho tenim a un clic. Llavors, les persones necessitem 3 coses: atenció, reconeixement i afecte. I aquestes 3 coses les necessitem tant quan cuidem com quan som cuidats, no? Llavors, aquest aspecte de l'autocura, no? Que és cuidar-nos a les persones que estem atenent, criatures, no? Infants, gent gran, és igual. Segur que en qualsevol moment de la nostra etapa vital, en algun moment o altre hem de cuidar i hem de ser cuidats. Llavors, les persones fem 3 coses: actuem, sentim i pensem. Llavors, ara segurament, si ens posem la mà damunt del front, podem fer-ho? Podem posar la mà del front? És molt possible que estigui calentó. Sí o no? Està calent? Sí? Vale, perquè hem estat pensant moltes coses, no? Vale? L'energia ha anat cap al cap. Sí? Doncs bé, jo us proposo portar l'energia una miqueta cap a aquesta àrea. Sabem que hi ha una relació molt interessant entre l'intestí, el cor i el cervell, sí? I el que farem és donar una mica d'escalfor, de caliu en aquesta àrea, en aquesta caldera. Jo em dedico a donar classes i sessions de ioga del riure, entre d'altres activitats, i el ioga del riure és una fusió de dinàmiques de risoteràpia amb respiracions iògiques. I el que farem aquí serà això, una pràctica de respiració. Sabeu que la respiració es genera en aquesta àrea, en el diafragma, en l'abdomen, sí? I que té ressonància amb el que és l'àrea del cor i, evidentment, del coll, etc. Tot està connectat. Llavors, el que fem ara, jo us convido a seure amb l'esquena dreta, una mica més endavant de la cadira, que podem tenir l'esquena dreta i així el diafragma, l'abdomen, està una miqueta més espaiós, té una miqueta més d'espai, sí? I farem simplement unes respiracions profundes, sí, així, baixarà una miqueta tota aquesta energia del cap, sí? Doncs bé, de manera que posis la mà dreta damunt de l'abdomen, del diafragma, aquí tens les costelles, sota els pits, sí? I la mà esquerra damunt del pit, val? I simplement treu l'aire, pots bufar una espelma o entelar un vidre. Primer treu l'aire. Inspira a poc, de baix cap a dalt. I exhala, sí? Fes això 2 o 3 cops més. Inspira a poc, de baix cap a dalt. Exhala.
I mentre treus l'aire, sent com el cos es relaxa, el coll es relaxa, l'esquena es relaxa, les espatlles, potser les lumbars. Sent això, sent què passa dintre teu quan surt l'aire. I a l'inspirar, quan agafes aire, sent com entra la vida, com hi ha moviment, com hi ha expansió. Sent això. És molt diferent, no?, agafar aire, de treure aire. Sí? Molt bé. Ara et demanaré que agafis aire i el retinguis a dintre 2 o 3 segons, només. És a dir, inspira, guarda-la dintre un moment, aguanta, i exhala. I un cop més, inspira, guarda-la dintre un moment, aguanta, i exhala. Bueno, molt bé, podem relaxar una miqueta. Molt bé, sembla que alguna cosa ja ha canviat dintre nostra. Ara us demanaré, farem 2 petites pràctiques molt senzilles. Una és posar-nos drets primer i ens saludarem amb la companya del costat. Val? Per saludar-nos, em permets? I tant. Sí? Sí. Abans de tot... Sí, un moment, sense comentar... Hi ha abraçades ja i de tot, eh? Sí, que guai. Encara no. Sí. Encara no. Sí, no passa res, està bé. Està bé. Està bé, si una mica de distensió està molt bé. Gemma, sí. has generat, no sé a través de l'streaming, depèn de si suposo ens escolten acompanyats o no, però aquí ha generat... Sí, unes abraçades molt maques, sí, que bé. Vale, doncs, una cosa que m'havia oblidat de dir-vos és amb això dels estudis científics, que no m'ho vull allargar amb això, no? Sabem que les endorfines són analgèsics naturals i el riure genera endorfines, de manera que fa que ens sentim el cos molt més relaxat, inclús que puguem deixar de tenir dolor, i això està demostrat científicament. També dir-vos que hi ha un estudi, una evidència científica, de fa molts anys també, que és que el cervell no detecta un riure fals, o no distingeix un riure fals d'un riure de veritat. El cervell, la teva ment, no ho distingeix. Per ell és el mateix. Fer un... Sí? Que un riure de veritat. Vale? Llavors partirem d'aquí. Partirem del... Sí? Val? Fins que per contagi, per ridícul, per absurd, pel que sigui, riurem. Vale? Llavors, el primer exercici consisteix en agafant-nos la mà amb la parella, saludant-se i riure. Moltes gràcies. Molt bé. Molt bé. Està ple de grans actors i actrius, sí? Aquí, no? Bé. Encara que no tingui ganes de riure, encara que hagi tingut un mal dia, hagi tingut un mal any, vés a saber, tenim dret a ser feliç i tenim drets a tenir moments de felicitat. Anem a fer un altre exercici? Juntarem les mans i farem la salutació oriental. I riurem. Molt bé. Bueno. I ara et demanaré que tornis a posar la mà damunt de la panxa. Sí? I farem la síl·laba har. Har és H-A-R, sí? Traient l'aire, har. Ha. Har. Ah, exacte. I empenys cap a dintre l'abdomen. Har. Har. Amb dos.
Hard, hard. Amb 3. Hard, hard, hard. Amb 4. Hard, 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 hard. Amb 5. Ha, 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 ha. Amb 6. Ha, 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 ha. Amb 25. Ha, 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 ha. Ens podem girar, buscar la mirada d'alguna persona, només mirar els ulls en parelles, sí? Amb la persona que tens al costat, sí? Podem mirar els ulls de la persona que té al costat, sí? Sense comentar, sense parlar, sí? Sí? Drets, drets, sí? Ens podem mirar, sí? Li podem dedicar un somriure? Sí? I ens podem abraçar? Ens podem fer una abraçada? Aquestes abraçades de 10 segons? 10 segons? 10 segons? 10 segons? Pot ser 10 segons? Tens 10 segons de la teva vida? Bé, podeu seure? Sí, sí. Bé, doncs, com us deia, en el ioga diem que de la cintura cap avall és l'infern i de la cintura cap amunt és el cel. De la cintura cap avall tenim els instints, les passions, les emocions. En aquesta àrea, l'abdomen, sí, tenim les emocions. Les emocions són molt intenses, les vivim d'una forma molt intensa, però són de curta durada, tenen una durada curta. Vol dir que al cap del dia puc haver estat enfadada per una mala notícia o alguna cosa, se m'ha caigut les claus, hòstia! No? I de fet quan ens enfadem, hòstia, què fem? Contraus l'abdomen, hi ha gent que va així. Sí o no? Van encongits, amb l'abdomen apretat, sí? I això ens passa a nosaltres també. Quan hi ha nervis, coses que no digerim, sí? Se'ns posa un nus a l'estómac, algú que has menjat o algú que t'ha passat, no? I ens queda aquell nus a l'estómac, sí? Quan estem en estats de tristor, de depressió, el cos es ve cap avall, sí? Tota aquesta àrea es tanca. Què passa quan es tanca l'abdomen? Perquè tot aquest seguit de postures, que poden ser postures de la feina, a vegades de la feina, moltes hores aquí. No puc respirar, no m'entra aire. L'abdomen, el diafragma, les costelles, els pulmons necessiten espai. Val? Llavors, les emocions les sentim aquí. Per què diem que això és l'infern? Doncs perquè els instints de supervivència són importants, no? Perquè tinguem una feina, calés a la butxaca, un sostre, etc. Les passions, no? Els plaers, aquelles necessitats que tenim de descansar, de disfrutar, de passar-nos-ho bé. Val? I les emocions que ens ajuden a aconseguir assolir coses, no? El desig d'assolir coses, d'assumir, de prosperar, d'aconseguir el que sigui, no? Tot això és molt important. Però del cor cap amunt diem que tenim el cel perquè hi ha la consciència. Diguéssim que l'inconscient resideix per aquí baix i la consciència, des de la filosofia iògica, resideix en el cor. El riure desperta, obre les portes del cor. Per què? Doncs perquè aquí tenim tota aquesta àrea que hem dit, a nivell físic, diafragma, etc. I l'aire i el riure genera una distensió emocional, fa que ens alliberem de tensions acumulades, i això és ben cert, no us ho haig de dir jo, ja ho sabem, però com que ens agrada tot això de les evidències científiques, hi ha tants estudis sobre el riure,
que per això existeixen aquest tipus de tècniques, la risoteràpia o el ioga del riure. Llavors, el riure és tan necessari com el plorar. Riem des d'aquí, ho hem vist, i també plorem o somiquem des d'aquí. Són emocions que ens necessitem que surtin. Tant les persones, tant les que cuidem com les que són cuidades. Llavors, dir-vos que aquest tipus de pràctiques les estem duent a terme aquí a l'Empordà, gràcies a l'àrea de temps per cures del Consell Comarcal, a diferents grups de tallers de memòria, de gent gran, de diferents pobles de l'Empordà, grups de soledat, etc. I el que ens diu tothom no és com necessitava riure, com necessitava aquest moment perquè preocupacions en tenim sempre tots en tenim. I hi ha èpoques que en tenim més i hem de gestionar més decisions i altres èpoques que no tant. Llavors, nosaltres amb el ioga sempre diem que tens dret a ser feliç, passi el que passi, tens dret a ser feliç i tens dret a cuidar-te. Tens dret a cuidar-te i a buscar aquestes estones de salut, de benestar, de cura, sigui en entorns positius o en entorns positius de casa teva o de fora. Ja es fan milers d'activitats, avui en dia hi ha una oferta impressionant i realment és important que ens cuidem, que cuidem el cos, cuidem les relacions i el nostre diafragma, el nostre cor. No sé si hi ha alguna pregunta, alguna qüestió, algú vol fer alguna aportació al respecte. Com esteu ara? Esteu bé? Sí, no? Senta bé riure, no? No m'ha explicat acudits. Sense acudits. No hem xerrat res. Sí? Bé, doncs res més, ho deixem aquí, si us sembla. Moltes gràcies i que vagi bé la... Gràcies a la Gemma Mogues